La filla petita de Judit Mascó ja té 17 anys. La guapa Clara podria ser model. Sí, sí, és increïble. No té cap intenció de ser model. Té altres objectius. Jo sé perfectament el que faig a la meva vida, sé perfectament com són les meves filles, tot el que estudien, tot el que fan, com senten. No els interessa especialment el meu món, a més, cosa que ha sigut així, perfecte. Han buscat altres camins completament contraris al que fa sa mare. No els interessa massa ni la roba o excessivament l'estètica. Són noies que els encanta comprar la roba de segona mà, compren a l'humana, intercanvien roba amb les amigues. I a mi m'agrada moltíssim que així sigui. És a dir, que siguin com elles volen ser i que demostrin la seva pròpia personalitat.